Bueno, avui què? Què pensem fer avui? Pues jo igual faig Puigceró, perquè així no tinc caldo per tota la setmana. Ah, bon dia. Passit del paquet. Ah, moltes gràcies. Sí, que això què és? Un llibre que m'ha comprat? Però de fora, què valor has tingut? Tinguem així en Alberic tota classe de comerços bueníssims. Tot. De tot. Però per aprofitar el xeque, doncs mira. Doncs no ho tornes a fer més, que això no està bé que tu ho facis, perquè el poble d'ací d'Alberic tinguem tota classe de comerç. Pues sí. Y entonces no... I han d'estar Claro, para apoyarlos. Quan dones a guanyar res de més, no? Tens tota la raó del món. A veure si és de veres. Perquè tampoc se'n fa del poble que ho ha comprat de fora. Tranquil·la, que no ho tornaré a fer. Així no és. Ara, mira, era un llibre, saps, que també... Bueno, però si també Ara n'hi ha... per a Nadal ho compraré tot així. Pues això tens que fer.